Hola. Des de casa, Rubén, I Tina? vos proposem jugar amb un poema de Maria Dolors Pellicer, que es diu La gallina ponitana. No conegueu la gallina ponitana? La que pon un ou a la setmana? I diu així. Pon un ou a la setmana la gallina ponitana. Pon un ou i no en té prou. En pon 2 i 3 i 4. En pon 20 i 24. Però tots de xocolate. T'ha tocat! T'ha tocat a tu. T'has enganyat? Així n'hi ha alguna cosa que no funciona. I la teva gallina? Ai, la meva gallina! I la meva gallina? És veritat! I la meua! I la meua! Així està! Ah! Vale, Gallina. anem! Comencem! Ara sí! 1, 2 i 3. Pon... Però com? Que no teniu gallina? Prepareu-vos, que anem a preparar ja la gallina. Anem a veure el material que necessitem. Una ouera, tisores, colors, pegament. Prepareu-vos, que anem a començar. Començarem retallant la voreta i la tapa superior de la ouera. Després marcarem amb un retolador el quadrat que ens servirà per a retallar el cos de la gallina. La retallem i buidarem les puntetes que ens sobren. Després, en un cartró diferent, dibuixarem el bec i la cresta, que enganxarem amb cola a la gallina una vegada estiga acabada. Sols li faltaran els ulls. I ja tenim la gallina acabada. Pon un ou a la setmana la gallina ponitana. Pon un ou i no en té prou. En pon 2 i 3 i 4. En pon 20 i 24. Però tots de xocolate. T'ha tocat, t'ha tocat, t'ha tocat!